Alguns refranys referits als mesos de l'any. Aigua de gener, tot l'any va bé. Pel mes de febrer, un dia dolent i els altres també. El sol de març porta refredats. Crema més el sol d'abril que el de tot l'estiu. Al maig, cada dia un raig. Al juny, la falç al puny. Pel juliol, beure, suar i la fresca buscar. A l'agost, bull el mar i bull el most. Al setembre, s'endú els ponts o eixuga les fonts. Per l'octubre, fuig de l'ombra i busca el sol. Novembre acabat, hivern començat. Desembre nevat, bon any que ve assegurat.